Aviat aniràs a l'hospital a que et facin una fotografia dels teus pulmons. Però no una fotografia qualsevol, no, sinó una fotografia molt especial, de l'interior del teu cos. Tot i que tu no notaràs res quan et facin la foto. En aquest vídeo, Tim ens explicarà com es fa aquesta fotografia. A ell també li faran una fotografia dels seus pulmons. No amb una càmera de fotos normal, sinó amb un escàner de tomografia computada. Després veuràs que és un escàner de tomografia computada però primer anem a conèixer en Tim. Mira, aquest és en Tim. Tim és a l'Hospital de Sofia. Abans de que faci una fotografia dels seus pulmons, practicarà uns exercicis de respiració. Però primer haurà d'esperar el seu torn a l'habitació d'espera. En Tim no està sol. La mare d'en Tim està amb ell. I també el seu set de peluix. Quan sigui el teu torn, un assistent et vindrà a buscar a l'habitació d'espera. És ell qui et farà la foto dels teus pulmons. Hola, Tim, diu l'assistent. El meu nom és Sani. L'assistent t'acompanyarà a tu i al teu pare o mare a l'habitació on practicaràs exercicis de respiració. En aquesta habitació t'estiraràs a un llit. Un dels teus pares es pot quedar amb tu i el teu osset de peluix també es pot quedar. Sani li pregunta a en Tim si pot respirar molt profundament i aguantar la respiració durant 6 segons. Tu també pots aguantar la respiració? Fes-ho amb en Tim. Un, dos... 3, 4, 5 i 6. Ara en Tim ha de treure tot l'aire dels pulmons. Evidentment, tu també ho pots fer. Imagina't que estàs bufant totes les espelmes del teu pastís d'aniversari. I quan ja no et quedi aire que treure, aguantes la respiració una altra vegada durant 6 segons. Molt bé, Tim, diu en Sani. Quan estiguis preparat per fer els exercicis, ja et pots estirar al llit amb els braços per damunt del cap. D'aquesta manera, els pulmons es veuen molt bé a la foto. Amb l'ajuda de l'assistent, practicaràs un parell de vegades més. Quan estiguis llest, aniràs a l'escàner amb un dels teus pares. L'escàner de tomografia computada es troba en una habitació força gran. L'habitació és una mica fosca. Tim mira l'escàner. És molt gran! L'escàner fa un soroll sort, com un murmuri. L'assistent et demanarà que t'estiris al llit amb els braços per sobre del cap un dels teus pares, que es posarà una jaqueta especial, es pot quedar amb tu. El llit es mou una mica cap amunt. Quan estiguis llest, l'assistent anirà a una altra habitació. Tim i la seva mare poden veure en Sani a través de la finestra i també la poden sentir. Ara farem la fotografia dels pulmons, diu en Sani. El llit es mou dintre de l'escàner. Sentiràs clarament quins exercicis has de fer. Quan l'assistent faci la fotografia, Tu no t'hauràs de moure gens ni mica, però no notaràs res de res quan facin la fotografia. Quan en Tim entra i surt de l'escàner, veu una llum vermella girant sobre del seu cap. També sent com l'escàner fa un soroll una mica més fort. Tim entra i surt de l'escàner diverses vegades. Ell es queda tan quiet com pot i escolta atentament el que li diuen sani. Quan tu entris a l'escàner, no podràs veure el teu pare o mare, però ells sí que et veuen i de fet et poden tocar la cama, de forma que sabràs que estan molt a prop teu. Després d'uns pocs exercicis de respiració, Tim ja ha acabat. La fotografia està llesta. L'assistent treu el llit de l'escàner. Ho has fet molt bé, Tim, diu en Sani. Tim també ho pensa, i així somriu. Estic molt orgullosa de tu, Tim, diu la mare. T'agradaria veure com és una fotografia de l'interior del teu cos? Mira, aquesta és la fotografia dels pulmons d'en Tim. Tim ja ha acabat i se'n pot anar a casa amb la seva mare. Adeu, Tim. I recorda, quan estiguis a l'hospital, pots preguntar qualsevol cosa que vulguis saber, en qualsevol moment. Ah, i no t'oblidis de portar el teu osset de peluix.